Comprar un pis sol ser la inversió més important de tota una vida i si ja és una decisió difícil en condicions normals, ara amb la pandèmia i un mercat laboral incert ho és molt més encara. Per això les compravendes han caigut un 30% a l'espera del que passi i els preus ja van a la baixa. Però són rebaixes entre un 5 i un 10%, no acostumen a ser superiors per ara. I ara hi haurà una situació de mercat que els preus de venda baixaran. De fet, ara els únics que poden comprar demanen descomptes de fins al 40%, però molts no poden ni plantejar-se comprar un pis rebaixat i l'única sortida és el lloguer, a preus molt alts, i diuen els experts que no baixaran. Jo crec que el lloguer tindrà un efecte diferent. La inseguretat laboral i la inseguretat econòmica de les famílies farà que una persona, una família, abans de posar-se en una hipoteca a 30 anys, preferirà canviar la seva expectativa d'habitatge amb un habitatge de lloguer. Com molt poca gent podrà realment comprar, doncs la immensa majoria hauran de llogar i per tant seguirà aquesta pressió amb el tema del lloguer. És a dir, el preu es mantindrà perquè els que ara estarien en edat de comprar, com els joves, estan llogant, no perquè vulguin, sinó perquè no tenen els estalvis per una entrada o l'estabilitat laboral per superar el filtre del banc i l'única sortida és el lloguer. Car la prova és que el 2007, d'entre els menors de 30 anys independitzats, un 60% ho feia en propietat. Ara només poden fer-ho el 26%, menys de la meitat i amb molts menys joves independitzats que el 2007. El catedràtic Sergio Nassarre porta anys estudiant la crisi de l'habitatge. En les 47 de les 50 províncies de tota Espanya és més assequible comprar que llogar. Però clar, si aboques a tanta gent a no poder comprar, tens que tothom ha de llogar i per tant tens un problema a la demanda, una demanda enorme amb una oferta que hem de pensar que durant 14 anys aquí no s'ha construït res. S'ha construït molt poc. Aquesta és la principal diferència amb l'anterior crisi i és el que farà que ara difícilment es tornin a repetir estampes com aquesta, esquelets de blocs de pisos a mig fer, sense acabar, que encara esperen des de l'any 2008. I és que ara serà difícil que torni a repetir-se perquè abans de construir es necessita que la majoria de pisos estiguin prevenuts. És un factor més del problema habitacional que existeix sobretot per a joves i famílies sense recursos, amb un mercat laboral inestable, sense gaires possibilitats d'hipotecar-se i una alternativa de lloguer pràcticament inaccessible. Ivan Gutiérrez, TV3, Sant Joan Despí.